Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres som l'empresa RS Barcelona i fem futbolins de disseny. A l'any 2000, bàsicament, treballàvem a dos sectors. Fèiem peces pel sector del recreatiu i peces pel mobiliari de disseny d'oficina i vam tenir una mancança de treball bastant important. Llavors vam decidir que era l'hora d'innovar i de fer el nostre propi producte i vam apostar per un futbolín de disseny. El nostre primer punt de venda va ser a Barcelona, a la botiga Vinson, i després exportem el nostre producte a 25 països de tot el món, entre ells Estats Units, Japó i Austràlia. En aquest moment també estem treballant en un penjador molt original que neix del futbolí i amb una línia de taules d'exterior amb bancs. La clau del nostre èxit ha sigut introduir el futbolí com un joc i un moble més de disseny dintre de la casa. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.